No és el primer any que vinc i realment sempre és una presentació molt interessant perquè coneixes tots els espectacles i a més veus un petit tastet de cadascun. Bueno, me ha encantado y creo que más o menos tengo claro lo que me gustaría ver. A la gala ha estat molt distreta, ens heu cuidat molt bé. Quan comencem a planejar el curs que ve, va molt bé que es faci aquesta gala perquè veus els espectacles que pot ser interessant ja apuntar-te de seguida per triar dates. Ostres, ens costa triar. Ara sortíem i dèiem, realment tots han estat superbé. Per exemple, el musical de Castle està molt bé. Bueno, el Castle School ja l'havíem vingut a veure i la veritat és que funciona molt bé per primer i segon d'ESO, els agrada moltíssim. La tendresa era un dels que més. La tendresa, que penso que pot estar molt bé per el segon cicle de l'ESO. Yerma, porque visto desde ese punto un poco más actual y bueno, con todo lo que trae detrás esa obra de Lorca. Yerma per la frescor que he vist, Invasió subtil i altres contes que també en tenia coneixement. I per tercer i quart hem pensat el Despertar la primavera. En principi pel tipus d'alumnat que tenim, que potser els interessos que poden tenir, els musicals que solen agradar molt. I al teatre no pensi, no ens avorrirem, una mica una temàtica més divertida. Per sorprendre una mica, Hamlet or Not, que és una manera molt fàcil d'aprendre anglès i que no hi ha teatre en anglès ben fet per als nanos, no? I aquest és una companyia professional, actors coneguts i que estic segura que triomfarà. La plaça del Llevant també és una molt bona opció. També com ens han donat entrades, doncs potser anem a veure Mare Mar i a veure s'hi trobem bé. Nosaltres cada any venim. Mare Mar és un tema molt sensible i molt d'actualitat i que avui en terres nues fa prendre consciència de tot el que està passant. Me ha emocionat. El de Maremar me ha gustado mucho, me ha encantado, casi se me saltan las lágrimas. Las voces eran maravillosas. Vinc del món més de la dansa i m'agrada molt tota la junta amb veu, dansa, cos, paraula, etc. A capella crec que pot ser molt interessant i tenim garantia, no?, amb De Goll de Gom. És molt difícil, estàvem parlant de que se'ns posarà molt difícil aquest any triar algun. I ara doncs, bueno, hem de debatre entre nosaltres a veure què fem. És la primera vegada que vinc. És molt profitós tot el tema pedagògic que pot tenir d'enllaç. O sigui que perfecte. Vindrem amb els alumnes.